El poblet de Charazani, un poblet famós perquè aquí és on es conjugaven els callahuayas, médicos itinerantes de los Andes. Estem en un petit poblet al nord-est del llac Titicaca, enfilant la cordillera del Apolobamba. Dirigim metros amunt, ara cap a curva. Després de la curva, cerro arriba. Hem organitzat una ruta en base a un mapa així una mica xusco i tenim uns 3 dies per caminar amb una ulleta. Unes barraquetes de pan, una mica de pa, uns tomaquets i formatget. Material tècnico, aïllant, d'emergència. Hem fet una llana així que posa Mickey Mouse, que és en realitat una gatifa. I també portem mig quilo de polenta i mig quilo de pito, 7 cereales. Así que ahí vamos, a pasarla bien. Així que afrontem aquesta excursió per la Polobamba. Bueno, hem tingut sort i ens ha parat aquí un compañero y estamos llegando, acercándonos a curva en velocidad de Toyota. Esos montañeros de pacotilla. Hem sortit del poble de Canissalla i ens enfilem per la vall que hi ha. Anem cap a una llacuna que hi ha aquí amagada al fons de la vall. Estem travessant una petita comunitat, construccions de pedra i envoltada de queunyes. Aquest arbre que pot arribar a créixer 5.000 metres. La cota aproximada estarem travessant els 4.000 ara mateix. Estem enfilant ja la vall de Canyissalla i hem enfilat un bon repechón que ens ha fet esbufegar bastant. Efecte de segurament l'altura i la poca aclimatació d'aquí dels companys. Achachila Canyissalla, Achachila Apacheta, Hatun Jamunki, Koskoikaya, Andesman, dos Maikis, caminando tú por los Andes, buena protección. Achachila, Hayaya, Hayaya. La laguna Canyissalla, ¿no? Laguna Canyissalla.
arribant a la laguna superior. 4.700, más o menos. Debajo de los cerros, això sí, nada. Estem ja als peus de lo que seria ja els seracs de la glacera de l'estribació Polobamba, no sabem ben bé el nom, Pico Cuchillo i el Acamani, por ahí. I hem arribat a un llac així bastant grandet, colors marrons turqueses, sospites de relaves de mercurio, val? I hem vingut aquí a buscar aigua a veure si està una mica millor, agua de fundición. Colors fèrric. Colors tèrbols i té com unes coses que entre tot taronja, no? Això és fora. És una mica el color mercuri i és taronja també o alguna cosa així, o no? Són uns toques de sofre. Un sofraig. Material de sofre i ferro. I després que ens energia per continuar. també veiem les pedres tenen cristal·litzacions blanques. Bé, això és el panorama de l'aigua aquí dalt. Huir del Perú és la nostra primera oportunitat de sopar una polenta en aquest nostre primer campamento de altura. Intentarem fer uns encenalls de Hildebrand en sus 13, que és premsa local. Bueno, premsa peruana, així alternativa o almenys contestatària, en la que està dedicada a la vaga que hi va haver a Perú ara, la marxa nacional. Del 19 de juliol? El 19 de juliol a Perú, Venga, marxa nacional, Toma de Lima. Tota la població de Perú es va mobilitzar contra Dina Boluarte. Vale. Pues ahí está la presidenta. Necessitarem més d'això. Més xuxitos. No sé si hauràs de fer un parar en... Farem aquí Això serà... el que faci falta. Això serà l'Evivac. Que l'armaries antes un poc, no? Per guanyar velocitat. Baixen els núvols, I aquí estem. Ja que vam pillar en un mercat d'Arequipa, manufactures duradera. A veurem el que dura. I unes branques que teníem aquí a la motxilla que hem pillat perquè hem dit anirem a 4.700 metres a dormir aquí amb una esterilla de Mickey Mouse. Pues què menys que disfrutar una polentita, no? Que fotem una polenta aquí. Amb el seu Hildebrand. El xup-xup. Li hem fotut una mica de pols d'all, gengibre, bueno, recetes muntanyenques. I ara una mica de sal con ají. A veure, el chef. El chef Matarife! Combustible no fòssil, combustible vegetal. Això és orgànic, tio. Això aquí, mira, Hildebrand. Això està fet aquí en altura, tio. Mira, si és que... Tenim hasta un palito aquí per... Ja està començant a baixar una mica de boira per aquí. Autèntica polenta. Formatge de Charasani, d'ovella i vaca. Sense la capa de sal entre medio. Polentita, tomate, ají panca, jengibre, tot. Tot el que el teu cos vol. Aquí, a la darrere de la lagunita. I ara sí, tota la niebla que se'ns estava veient al damunt. Ay, joven, quiero entrarme a tu corazón, como lanza que penetre el alma. Ay, joven, quiero entrarme a tu corazón, como lanza que penetre el alma. Cuando sientas mi palpitación muy cerca y dentro de ti, sabrás y verás cómo es tu madre y la sangre como está fluyendo dentro de ti. Habrás conocido a tu padre, ay, habrás conocido a tu padre.
comença a baixar el fred. Ay, joven, quiero entrarme a tu corazón, como lanza que penetre el alma. Ay, joven, quiero entrar